aquesta col·laboració al Govern d'Espanya, al Govern de la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament i sobretot la motivació dels centres de secundària de la ciutat han fet possible, fan possible que avui puguem estar aquí presentant això. Van apostar, van fer una aposta ferma per fer una realitat que és que tots els instituts de secundària tinguessin l'accés a internet via fibra òptica. Llavors, això va començar fa un any i mig, més o menys, i fruit d'un acord amb el Departament d'Educació es va fer una realitat. De fet, això havia d'estar acabat a finals d'aquest any i, sin embargo, està ja funcionant un mes abans. Avui, quan parlem d'educació, parlem també, en el segle XXI, parlem també de noves tecnologies i de la capacitat d'accedir en aquests coneixements d'una manera ràpida i còmoda. Jo crec que la societat va avançant, però perquè vagi avançant necessitem doncs, que aquests nois i noies puguin tenir eines i puguin tenir la possibilitat de motivar-se per continuar aprenent, per continuar adquirint aquests coneixements que comentàvem.